Si el valencià imprès ha de servir d'arma útil al valencianisme, ha d'ésser escrit dignament. Esta dignitat ha de vindre-li precisament de la seva puresa gramatical i de la seva sana intenció. Esta doble qualitat constituïx la gemma dura i bella, que diu Josep Carner en l'autocrítica que serveix de pròleg al seu volum de poemes La inútil ofrena, que és l'orgull d'escriure en valencià. Per a estar orgullós d'escriure la nostra llengua cal estudiar-la, o bé pacientment en gramàtiques, o bé directament sobre la lectura dels bons autors. I l'estudiós ha d'aprendre, sobretot, a estalviar els castellanismes, que són la màxima tara que pesa sobre els nostres escrits. Escriure valencià sense cap mena de castellanisme és escriure el valencià. Barrejar valencià i castellà és transformar el nostre idioma en un dialecte espanyol. Tots els esforços que facin els escriptors i els editors per evitar aquests vicis gramaticals repercutiran en profit de la personalitat valenciana, puisque aquesta es basa en tots els fets diferencials que existeixen entre allò castellà i açò valencià. Què ens ha mogut a escriure aquestes idees repetides, certament més d'una vegada? Ens ha mogut la lectura de les paraules següents. Hem parlat que hi ha que fer, que són, involuntàriament, si volen, una traducció literal i no gens elegant de han hablado de que hay que hacer. I en la traducció s'han escapat els dos castellanismes següents, de què i hi ha que. En el primer s'obre la preposició de per què el que segueix no és un relatiu, i en el segon és tot ell sobrer, puisque en valencià tenim un verb preciosíssim que el substituïx admirablement. És a dir, el verb caldre. Podria haver-se escrit hem parlat que cal fer, i la correcció s'hauria unit a la claredat de pensament. Aquest exemple és un dels nombrosos que es podrien presentar si es volguera fer una llista de castellanismes escampats pels fulls i pels llibres editats en valencià. Cal escriure en valencià, però cal escriure'l bé. El nostre interès propagandista ha d'anar unit al nostre orgull d'escriure correctament la nostra llengua nacional.